10.000 persones van omplir dissabte Fontanars. La trobada d'escoles en valencià de la Vall d'Albaida complia 30 anys, els mateixos que la Mancomunitat, que enguany està també d'aniversari i que subvenciona la Festa de l'Estima per la Llengua. Que tinguem l'obligació d'estar en ells i ajudar-los en tot el que puguem dins del nostre xicotet pressupost que tinguem per tal de fer front a aquests events. Creiem que és fonamental aprovar els pobles, en aquest cas a Fontanars, que són pobles xicotius, que necessiten ajuda de part de totes les institucions i la Mancomunitat del pressupost està ahí, i també la coordinadora per la tasca que estan fent de cara a potenciar la nostra llengua i a ficar en comú totes les iniciatives d'escolatges i instituts. Els participants van poder disfrutar amb més d'un centenar de tallers, contacontes, partides de petanca i de pilota valenciana, tir a l'arc, danses populars, projeccions audiovisuals i actuacions musicals. Avui des de les 11:30 hem estat ja al poble de Fontanars fent activitats per la llengua i per donar a conèixer la nostra cultura i també el nostre patrimoni. Un ratet tindrem a Dani i Miquel també que ens va encisar amb les seues cançons en el seu actuació. La cercavila ha sigut impressionant. Una cercavila que ha comptat amb representants polítics en diferents institucions, com també amb nombrosos alcaldes de la comarca i regidors que han volgut mostrar el seu suport a l'escola en valencià. Ha sigut recuperar aquell esperit de l'any 1999, que va ser l'última vegada que van tindre les trobades d'escoles en valencià al nostre poble. Hem volgut donar-li aquesta presència de la nostra llengua, de la nostra cultura, rodejar-ho també dels oficis que han sigut històrics en el nostre poble, com és els calciners, com són els ferrers, els cellers, i bé, com podeu veure, tenim els carrers plens de gent del voltant, de tota la comarca. La trobada tampoc s'ha oblidat de la literatura popular, amb l'exposició Els Amics del Butoni, monstres valencians, ni de la riquesa ambiental de la zona gràcies a la mostra de la flora pintoresca de la Vall d'Albaida.